mira el món des d'un altre punt de vista. Amb el nou Hyundai Bayon. Condueix el nou SUV de Hyundai des de 120 euros al mes. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotech. Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás. Molt bona nit. Comença Minut 91, un programa que ja avanço que avui oferirà no bons gols, grans gols tampoc, golassos. Golassos els que anem a veure a Minut 91. Anem a disfrutar dels reportatges abans, però analitzem la primera catalana, els resultats i la classificació després d'esta penúltima jornada. Ascó 2, Vila de Cans 1, Vilanova 4, Vistalegre 2, Rapitenca 3, Gavà 1, Sant Boi 2, Catllà 2 i descansava el Sant Ildefons. Classificació, després d'estos resultats, l'Ascó 32 punts i ja és campió del subgrup 2A. Per tant, jugarà la promoció d'ascens a la tercera divisió. Rapitenca, segona plaça amb 29 punts, aquestes 5 victòries consecutives que l'han impulsat i està a la part alta, amb autodependència per acabar segon a la Rapitenca en l'última jornada en la que visita el Sant Ildefons. Vilanova, Gavà, Viladecans, Sant Boià, Vistalegre, Sant Ildefons i Catllà. Saludem ja al tècnic de l'Ascó, Germán Inglés. Molt bona nit. Hola, bona nit, Michel. Bona nit, Germán. Com està Germán? Passades ja unes hores després d'haver assolit el títol com a campió del subgrup, que no dona de moment l'ascens, però sí que proporciona poder disputar la promoció. Sí, bé, contents i es pot dir que una miqueta aliviat, veient els resultats que es van donar ahir i que ens permeten pues, bueno, no jugar-nos l'última jornada en un camp tan difícil com és el Vistalegre, que s'està jugant les passes d'estrenes, o sigui que molt contents. Anem a veure ja el resum. Són imatges cedides per la Federació Catalana de Futbol. Al seu web van transmetre dissabte en directe el partit. Veiem el resum de la confrontació entre l'Ascó i el Viladecans. Com no podia ser d'una altra manera, Germán? Se va haver de patir? Sí, com no. És el que esperàvem. El Viladecans sí que és cert que no es jugava res en el que respecta a la classificació, però bueno, és un equip que a principi de temporada apostava en tots que estiria lluitant per el primer lloc. I ho va demostrar un gran equip que va venir sense pressió, però disputant una intensitat molt alta el partit, i que és un equip molt fet, un gran entrenador, que no va poder estar el dissabte, el Raül, i que ens va ficar les coses molt, molt complicades, com ja esperàvem. I nosaltres, pues, bueno, no va ser a nivell tàctic, no vam estar bé, però bueno, al final aquesta necessitat per guanyar va fer que ens emportéssim més 3 punts. Sí, s'acusa, no?, l'ansietat d'haver de guanyar. Probablement això va penalitzar l'Ascó, principalment en les últimes passades, que es diria, no? Perquè l'equip la primera part va dominar, va tenir la possessió de la pilota, també va disposar d'arribades, com comprovem a la imatge, però faltava aquella tranquil·litat per l'última passada, Germán. Sí, primers 10 minuts va ser, bueno,
uns minuts de tanteig i sí que després pues, penso que vam tindre una fase prou bona com per avançar-nos en el marcador, que hagués sigut important. Llavors va vindre el gol del Viladecans, que bueno, això no, pues, no és que et fiqui nerviós, almenys nosaltres des de fora, no? Perquè queda molt partit, però sí que els jugadors pues, bueno, dins del camp pues, entenc que pugui entrar aquesta precipitació i vam intentar la mitja part, bueno, pues, donar una miqueta de tranquil·litat als jugadors i que, bueno, que confiessin en ells i bueno, van tindre la sort de fer un gol ràpid al minut 1 de la segona part que bueno, va fer que els ànims canviessin. Es va avançar el Viladecans, com hem vist, precipita un pèl la sortida del porter de l'Escó i gran gol, cal destacar el del Viladecans, a les acaballes de la primera part. Un gol que es va celebrar molt en aquell moment a la Ràpita perquè la Ràpitenca, en cas de no haver guanyat l'Escó, tenia opcions de ser campiona en cas d'haver guanyat el Gavà, com va acabar passant, i també havent de guanyar l'última jornada on s'hagués decidit tot. Però l'Escó va remuntar i allí va aparèixer Adri, jugador fonamental per a l'Escó, aprofitant un rebuig, allí estava ell per fer l'empat i després Joel aconseguiria el 2-1, que ja seria definitiu tot el patiment dels darrers minuts per l'ajustat del marcador. Celebracions després d'una temporada molt atípica, Germán, no? En la que s'ha aturat, s'ha tornat a començar, l'Escó ha tingut regularitat de treball, d'entrenaments, però una temporada molt atípica en la que s'ha patit molt, no? Sí, sí, sobretot en aquesta fase, al desembre, gener, que bueno, no sabíem si acabaríem jugant o no, intentar convèncer els jugadors, que a vegades ho veiem bastant irreal de que es tornaria a jugar, que no paressin, penso que nosaltres tenim aquests de Tarragona que ara no diré el que cobren, però que no els sortia a compte vindre, van convèncer de que continuessin entrenant, que era per ells, i al final pues, bueno, pues, el fruit d'aquest treball pues, ens ha donat pues, el poder disfrutar de lo que estem disfrutant aquesta setmana. Això no, aquest lideratge no ens dona l'ascens, però bueno, això sempre queda aquí i bueno, i estem contents per això. Setmana vinent se sabrà quin és el rival de l'Escó, que pot ser el Mollerussa o Borges Blanques. Tots dos s'enfronten en la propera i darrera jornada. Caldrà esperar per saber quin és el rival i mentrestant l'Escó continua treballant, preparar-se per a una promoció d'ascens que està clar que serà duríssima, insistixo, davant de Mollerussa o Borges. Ho sabrem la setmana vinent. Ho ha comentat Germán, des d'aquí també m'agradaria donar-li molt de suport a Raúl Page, gran amic, entrenador del Viladecans, que per motius de salut no va poder estar dissabte a Escó i s'està recuperant en un centre clínic. Des d'aquí una abraçada a Raúl Page. Anem a veure el resum del partit de la Ràpitenca contra el Gavà. Ja se sabia que havia guanyat l'Escó, per tant la Ràpitenca ja no podia accedir al primer lloc, però tenia que sumar els 3 punts per mantenir la segona plaça, i els 3 punts que es va sumar, cal dir que el Gavà va començar bé el partit, tenint la possessió i alguna arribada esporàdica, però la Ràpitenca, en la línia de les últimes jornades, amb molta serietat defensiva, a poc va guanyar metres, i aquesta gran jugada, molt ben elaborada, va propiciar una passada al costat esquerre, on Lladó va assistir al Pichichi Valcárcel, que no va perdonar. Una molt bona acció combinada que suposava l'1-0 per la Ràpitenca, que va ser letal, la veritat. Aquí veiem l'acció repetida, canvi d'orientació, Lladó que la posa de primeres i Valcárcel que intuïs la jugada i que fa l'1-0. El Gavà va disposar de... Jo torno a repetir que el Gavà no va estar malament a la primera part, el que passa és que es va trobar una Ràpitenca molt efectiva. Amb l'1-0 tindria esta ocasió el Gavà que va desfer José. Del possible 1-1 es va passar el 2-0. Atenció a la falta que provoca bé Patxo i atenció, com deia, la falta i el que fa Valcárcel, no? Com marca els temps, com amortigua i com acomoda el cos per a aconseguir un gran gol, el de Valcárcel, que jo continuo dient que el veig revelat en les seues celebracions.
aquí en el públic hi havia la seva samarreta amb el número que portava Valcárcel l'any passat. El veig un pèl crispat, aquesta setmana sembla ser que s'ha de parlar de si continua o no, però al final del partit es va fent fotos amb jugadors, amb companys de la Rapitenca, com si fos un comiat, i jo no sé si què és el que passarà amb Valcárcel, el pitxitxi de la categoria i per descomptat de la Rapitenca. Poc després del 2-0 de la falta es va produir una altra falta que va traure Eric i que va rematar Andy amb el 3-0 la Rapitenca, que va poder reflectir, perquè va ser molt efectiva, va poder reflectir el seu joc, el va poder reflectir el marcador amb el 3-0. La segona part va sobrar, va baixar moltíssim el ritme, la intensitat. La Rapitenca va intentar no perdre el control del joc, ho va aconseguir, i el Gavà marcaria ja les acaballes. Arran d'un penal marcaria el 3-1. Al final ha estat el rival, Germán, ha estat el rival la Rapitenca, eh? Sí, bueno, potser el que ens ha sorprès és el baixón del Vilanova de les últimes jornades, després de guanyar-nos aquí a casa. I, bueno, no em sorprèn, la Rapitenca. Crec que té un 12-13 jugadors boníssims i que bueno, ja fa temps, 2-3 anys ara. En Ramon, en un grup de nois joves en molt de futur, han acceptat en el pitatge de Mati i ara més tenen un jugador com el Càrcel que t'assegura molts de gols. Bueno, això fa que, bueno, que per mèrits propis hagin estat allà a prop nostre estan a tres punts nostres. Molt bé, escoltem a Ramon Sancho, el tècnic de la Rapitenca. Era una jornada, l'última a casa, pues una jornada que es podia considerar de comiatge. Poden haver jugadors que no continuen. Ramon Sancho no continuarà com a entrenador. D'entrada, Sancho, en les seves declaracions, valora el treball dels seus jugadors, el que han fet durant aquesta temporada, i perquè es pot consumar la jornada vinent acabant en la segona plaça, i també comenta pues, el fet de que no continuarà i per això no oculta que estava trist per aquesta circumstància. I bueno, per estar molt, molt, molt satisfets, han fet participar molts de juvenils. Àlex Samper porta uns quants partits jugant de titular i en un nivell espectacular. Sancho el tenim dins de l'equip i bueno, Peque, bueno, en definitiva tot l'equip. I per tant és per estar, jo crec que si el soci de la Rapitenca analitza bé com ha anat tot i analitza com s'ha produït tot, doncs és per estar molt, molt, molt satisfet dels jugadors que han portat la camiseta estany a la Rapitenca. Sí, perquè bueno, l'any que ve pues, decideixen que no estigui i ja està, s'ha d'acceptar. I ja està, per una part pues, trist, perquè bueno, hem estat molt a gust, hem estat molt bé. Enguany hem competit molt bé, però l'any passat també vam competir molt bé, vam recuperar la categoria. I els dos anys que he estat al filial, pues igual, no? M'emporto molt bones sensacions, m'emporto molt bones amistats de molts de jugadors i és llei de vida, no cal donar-li més voltes, però bueno, una mica de tristesa sí que t'he de dir que la tinc. L'important i lo meritori és que hem estat fins a les últimes jornades pues, mirant a veure si podíem aconseguir la primera plaça que dona dret a poder pujar a tercera divisió. Això crec jo que en el tipus de plantilla que teníem i tal com ha anat tota la temporada és per estar super, super orgullosos. Hem competit contra l'Escom, competit contra el Gavà, contra el Sant Boi, contra el Viladecans, contra el Vilanova i hem demostrat estar a la mateixa altura que ells, totalment. I ja està, ara pues, bueno, intentar el diumenge que ve també pues, acabar guanyant i si podem quedar segons crec que és per aplaudir. Jo voldria aprofitar que em deixeu pues, felicitar l'Escó pel campionat i, bueno, i donar-li una abraçada a Germán i a tota la gent d'Escó. Molt bé, les declaracions de Ramon Sancho, que ahir afrontava el darrer partit a la Devesa dirigint el primer equip de la Rapitenca. Els resultats extraordinaris, deixa el llistó molt alt Ramon Sancho, que felicitava a l'Escó i també a Germán. Germán,
Pues moltíssimes gràcies per haver estat al programa. Enhorabona per este títol, que és un títol que s'ha de celebrar, però que no acaba donant el premi de l'ascens, que arribarà, cal esperar, en una propera eliminatòria contra Mollerussa o Borges. Germán, moltíssimes gràcies i a seguir treballant. Bé, moltes gràcies. I bueno, això, el que tu dius, és una llàstima que el ser campió no et doni el premi de l'ascens, però bueno, a preparar primer el partit de Vista Alegre, perquè ens agradaria ser per coeficient el millor primer dels quatre grups, i la victòria a Vista Alegre ens ho donaria. I bueno, durant la setmana també intentar analitzar els possibles rivals que tindríem. Molt bé, gràcies, Germán. Salutacions, fins la propera. Vinga, gràcies, bona nit a tots. Bona nit a Germán, tècnic de l'ASCO, a qui hem felicitat, com també felicitem a la Junta Directiva, a l'afició de l'ASCO per este títol, i a l'espera ara de poder disputar la promoció d'ascens a tercera divisió. Hi havia Copa de Segona Catalana, l'Ampolla, veiem ja imatges, l'Ampolla que rebia a la Fundació Esportiva Atlètic en Vilafranca. Aquí tenim imatges del resum del partit, com bé explico cada dilluns. Tots els resums que oferim aquí a minut 91 el dilluns per la nit, al cap d'un rato d'acabar-se el programa, ja els podeu trobar al web i també a ebredigital.cat, al web de Canal Terres de l'Ebre, al YouTube. Podeu trobar aquests resums que oferim al programa i també els partits íntegres, perquè sempre pot haver algú que comenta: home, jo vaig fer un canyo i no ha sortit. Bueno, d'aquí, quan s'acaba el programa, us connecteu al YouTube i podreu veure més detalls de totes les confrontacions que tenim enregistrades del cap de setmana. Ja sé que sou molts els que us connecteu al YouTube i seguiu els nostres reportatges, i des d'aquí us ho agraeixo, perquè això és una recompensa al treball que fem durant el cap de setmana. Aquí es va reclamar penal. La veritat és que el partit va ser molt, molt igualat. La primera part, podríem dir, domini alter. És acció que veiem repetida. Clar, el jugador del Vilafranca no vol, però tot i que no vol, en el moment que cau i rellisca, potser sí que hi ha un contacte. Els aficionats ampolleros van reclamar esta jugada com a penal, que no va ser xiulat. L'Ampolla, que tindria les seues possibilitats per obrir el marcador, per obrir l'eliminatòria. Recordem que són els setzens de final els que es disputaven este cap de setmana. L'Ampolla jugava a casa perquè tenia el millor coeficient punts partits disputats en la primera fase respecte al seu rival, per això es va jugar el partit a l'Ampolla, i la victòria donava opció a superar l'eliminatòria. Com hem vist, l'Ampolla, que va apretar al final de la primera part, va tenir les seues ocasions, mereixia haver arribat al descans amb avantatge. La segona part ja va ser, amb els minuts, va ser més oberta. Ja ho veiem, anades, tornades. L'Ampolla va tornar a tindre les seues possibilitats, no va marcar, no va arribar a l'1-0, i sí, en canvi, a darrera hora, amb el partit més obert, el Vilafranca, que va aconseguir el 0-1, i quan l'Ampolla es va abocar, perquè era una eliminatòria, o tot o res, es va abocar per buscar l'empat, no va arribar l'empat, i sí que es va produir, ja com he dit, amb l'Ampolla totalment abocada, es va produir el 0-2, un resultat que penso que és massa càstig per als mèrits que va fer l'Ampolla en el partit d'ahir contra la Fundació Esportiva Atlètic Vilafranca. Una fundació esportiva que va estar fusionada durant moltes temporades amb el Vilafranca. Des que el Vilafranca es va unir amb el Reus, es va trencar la fusió entre el Vilafranca i la Fundació Esportiva Atlètic Vilafranca. Ara sembla ser, segons tinc entès, que torna a reconduir-se la possibilitat de que es puguen tornar a unir tots dos clubs. Són imatges, insistim, del segon temps, en el que el partit es va anar obrint a més minuts, es va anar fracturant. Hem vist arribades del Vilafranca, també les tindria l'Ampolla, però l'equip ampollero no va poder culminar les possibilitats, i sí que ho faria el Vilafranca en els darrers minuts, en esta eliminatòria de vuitens de final de la Copa Catalana, de la Copa de Segona Catalana.
La propera cap de setmana es disputaran els quarts de final i després la fase final, semifinals i final serà a Vic els dies 19 i 20 d'aquest mes de juny. L'Ampolla estava molt il·lusionada, de fet hi havia públic, bastant públic al camp. L'Ampolla estava molt il·lusionada en poder progressar i poder arribar com a mínim a les properes eliminatòries. I la veritat és que l'equip es va esforçar, va estar bé. L'Ampolla té un equip molt competitiu. També cal dir que aquesta competició a Terres de l'Ebre només van haver 4 equips que van participar. Es va acabar ja fa unes setmanes, o sigui, una temporada que ja està atípica perquè ha tingut aturades diverses. Ara l'Ampolla s'ha vist obligada a haver d'aturar perquè els altres grups haver d'aturar el ritme de competició perquè l'equip ampollero ja havia acabat la seva participació en la primera fase, sent el campió del grup de Copa de Terres de l'Ebre, però els altres grups no havien acabat i això comportava una altra aturada pel que fa a competició, pel que fa a ritme de partit. Ocasions també per l'Ampolla, com acabem d'observar, per a fer l'1-0, el partit estava pues, per decantar-se per a l'equip, a favor de l'equip que pogués seguir un gol. La veritat és que l'Ampolla el va poder fer, no va poder superar el porter rival i el Vilafranca, aquí ho veiem, ja en la recta final de la confrontació que s'avançava en el marcador. El partit estava ja molt obert, fracturat, i potser també falta en l'acció un pèl més de contundència, però insistim en que el partit estava ja fracturat. Veiem que amb el 0-1 Aitor puja a l'atac, a la rematada d'un córner, per a intentar assolir l'empat. No va ser així, i clar, a porteria buida el Vilafranca, que va aconseguir el 0-2, resultat amb el que va acabar la confrontació, anecdòtic ja este segon gol. Mereixia més l'Ampolla, però fins aquí la seva participació a la Copa. I ara ja treballar per mantenir aquesta bona plantilla que té l'Ampolla, mantenir-la per la temporada vinent a la segona catalana, on estic segur que serà un dels equips competitius. Anem ja a la tercera catalana, veurem els resultats i la classificació d'una categoria que és d'apassionant. Flix 1, Jesús i Maria 1, l'Amposta que va guanyar el Benissanet, que va tenir les seves opcions a la primera part, però Ferreres amb 2 gols va encarrilar la victòria, Joel faria un altre dels gols i finalment Batalla aconseguiria el 4-0, el Benissanet marcaria al final el 4-1. Sant Jaume 2, Alcanà 3, es va avançar l'Alcanà amb el 0-2, però el Sant Jaume, que va reaccionar, va empatar a 2, va tenir un penal que va aturar Javi, porter de l'Alcanà. L'Alcanà que es va avançar amb el 2-3, 3 punts d'or per a l'Alcanà, es podria dir, en aquesta jornada. I a última hora, una xilena d'un jugador d'un davanter del Sant Jaume, la pilota van al travessé, hagués pogut ser el 3-3, a més de que me diuen que hagués estat el gol de la temporada. Santa Bàrbara 4, Corbera 1, després de 4 derrotes seguides, Santa Bàrbara que es recupera amb un triomf contra un Corbera molt minvat per la situació que està vivint després del confinament i dels casos positius de Covid. Ametlla 0, Rapitenca 3. L'acaba 2, Catalunya 1, un partit que es va decidir en accions a pilota aturada. L'acabava marcar pràcticament en temps afegit el 2-1 contra el Catalunya, sumant la segona victòria seguida i tenint un partit pendent que es recuperarà al camp del Roquetenc. I Batea, que va golejar 6-1 al Godall, també va golejar l'Ebre Escola, en aquest cas a l'Olímpic 4-0. Classificació. Jesús i Maria, líder, 32 punts, seguit per la Rapitenca amb 31, Ebre Escola 29. Atenció, perquè repetim, com cada dilluns, de que hi ha equips que tenen partits pendents per recuperar, entre ells l'Ebre Escola, que si guanyés els partits que li manquen, concretament 4, seria el campió i pujaria a segona catalana. És la classificació és de tercera, no és de quarta. Ebre Escola 29, Batea 26, Catalunya 26, Ametlla 24, la Cava i Olímpic i Roquetenc 20 punts, Corbera 19, Santa Bàrbara 18, Amposta 12, Godall 10, Flix 9, Alcanà 6, Benissanet 6 i Sant Jaume tanca la classificació sense haver puntuat encara. Hi ha 2 descensos, però el president de la Federació Catalana, Joan Soteres, ja va informar en la reunió que van fer la setmana passada, ja va informar que ell es va comprometre a que intentaria que no hi haguessin descensos. I de moment la Junta Directiva de la Federació ho ha aprovat.
ha aprovat que això es plantege com una proposta excepcional a l'assemblea del 30 de juny. A Blanes, si els clubs a Blanes voten que no hi haurà descensos i hi ha unanimitat, per tant, no hi haurà descensos. Però de moment entenc que els equips que estan a la part baixa no es volen confiar, perquè també es parla de mocions de censura, d'oposició que presentarà unes propostes de pla de competicions noves. Bueno, tota una sèrie de qüestions que caldrà esperar fins a l'assemblea. Per això els equips volen evitar les últimes dues places. El cas del Sant Jaume, complicat poder fer-ho perquè no ha puntuat encara. Moment Hyundai del programa, abans de parlar amb els convidats i de veure els resums que ens fan falta. L'extraordinari va més enllà del que és comú. I a Hyundai sabem que la manera d'aconseguir-ho està molt lluny de seguir les normes. Per això hem creat un nou model a seguir, perquè res és impossible si trenques amb allò establert. Nou Hyundai Tucson. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotech. Presentem el convidat que ens visita avui, Miquel Royo, directiu de l'Ebre Escola. Molt bona nit. Molt bona nit, Michel. De forma telemàtica tenim també des de fa una estona a Ivan Romeu, el tècnic de l'Ametlla. No sé si ja el podem saludar. Ivan, molt bona nit. Bona nit. Bona nit. Sé que fa un ratet que t'estàs esperant, Ivan. Gràcies per la paciència, però també estàs disfrutant de veure el minut 91. Tant, ser un testimoni d'excepció. Comencem parlant de l'Ebre Escola. Miquel, l'Ebre Escola que té autodependència, que podria ser campió i que podria pujar a segona catalana. Sí, la veritat és que estem molt contents. Sabíem que teníem un gran cos tècnic, que teníem un gran equip, però la veritat és que arribar a aquestes altures en possibilitat d'ascens pues és un èxit. I bueno, ara ens queden encara 4 partits, que no serà fàcil, però bueno, és una possibilitat que és real i pues anem a lluitar per a assolir l'ascens. Divendres a Corbera. Divendres a Corbera i diumenge al Canà. 9:45 de la nit, divendres, Corbera Ebre Escola, partit pendent. Perquè es va suspendre pels casos positius a l'equip Corbera. Bé, progressió de l'Ebre Escola, que depèn d'ell mateix, però no serà fàcil, perquè quan depens de tu mateix i has de guanyar i vas per detrás, és diferent haver d'anar per davant i tenir la possibilitat de que pot aconseguir-ho. És el que té avantatge, però a la vegada aquest avantatge és una pressió afegida, no? Totalment, i bueno, tenim un camp, lo de Corbera és complicat, nosaltres estem acostumats molt al municipal d'aquí d'Hortosa, que pues, és un camp molt gran, podem jugar a la pilota, i bueno, Corbera és totalment diferent. La setmana passada a Godalla vam tenir moltes dificultats per a poder guanyar, i bueno, esperem un partit molt complicat, però amb moltes ganes d'afrontar-lo. Partit molt complicat. Veurem després també un resum de la Mella rapitenca. Ivan, no va poder ser? No, al final sí que teníem molta il·lusió perquè guanyant mos posàvem un punt detrás de la rapitenca, però bueno, esta temporada estem tenint molts de contratemps i tot i que vam estar durant gran part del partit amb opcions, al final el potencial de la rapitenca van decantar el partit i van decidir ja els últims 20 minuts en el partit decidit ja poca cosa van poder fer. Anem d'entrada a veure imatges de l'acte que hi havia ahir. Abans del partit de l'Ebre Escola contra l'Olímpic va haver un acte commemoratiu dels 25 anys de l'entitat. Veiem ja imatges d'aquest acte que va servir, Miquel, per fer un homenatge als impulsors, als creadors, als fundadors de l'entitat fa 25 anys i a tota la gent que li ha donat continuïtat. Correcte, sí. Volíem fer el que s'ha fet 25 anys i bueno, volíem fer un... encara que pel Covid era difícil, pues agrair a tota la gent que ha estat vinculada al club i en aquest cas a totes les juntes que n'hi ha hagut. Ens hauria agradat tindre molta més gent, que haguessin participat, entrenadors, jugadors, però bueno, clar, donat la circumstància actual pues no era possible. Una entitat que se va fundar fa 25 anys i que ha arribat fins aquí gràcies a la col·laboració de molta gent, a la implicació també de molta gent, té molt mèrit el que ha fet l'Ebre Escola, i més com s'ha gestionat i de la manera que ho ha fet.
La veritat és que sí, jo estic molt sorprès, bueno, des de dins cada dia, de lo difícil que es porta a una entitat, en este cas un club de futbol, i després l'esforç que hi ha detrás, pues, són moltes hores de reunions, en el nostre cas són moltes hores de barres de renaixement, de barres de festes de la cinta, i amb els recursos que nosaltres tenim, crec que s'ha fet en tots els 25 anys una molt bona feina. Molt bona gestió, la veritat, perquè quan comença una entitat així penses que pot tindre una caducitat, que no té afició, que tindrà dificultats... Déu-n'hi-do. I a més, en una ciutat on està el Club Deportiu Tortosa, que és, podríem dir que s'emportava molts jugadors, no? O s'emportava els jugadors, i l'Ebre Escola ha pogut igualar-ho i inclús superar-ho. Sí, sí, en alguns moments pues, hem estat molt... a la part del Tortosa, i en algun moment a futbol base pues, sí que hem tingut equips de preferent. I bueno, això és gràcies a una excel·lent feina, i sí que és complicat pues, el que tu dius, pues, lluitar contra equips molt més consolidats aquí a les Terres de l'Ebre, però la veritat és que ha sigut tot un orgull poder aconseguir-ho. Veiem els parlaments, hem pogut observar que va haver un detall commemoratiu pues, per exentrenadors, exdirectius. He vist abans a Manolo Gamundi, que va ser el primer president Correcte. Que va tindre l'Ebre Escola, Ramon Marquès, també un paper molt, molt important, el de Ramon Marquès. Jo estic parlant del que seria la transició, no? Dels inicis de l'Ebre Escola a una transició posterior. Josep García també va fer una molt bona feina amb tot el grup directiu. I tot plegat doncs, fins aquí. Juanjo Rovira, impulsor fa 25 anys de l'Ebre Escola, també va participar... en l'acte, bé, l'alcaldessa per descomptat, Meritxell Roger, que va destacar la labor de l'Ebre Escola i haver pogut arribar fins aquí, ha consolidat el club i ara en una nova etapa fusionat d'alguna manera amb el Tortosa. Sí, bueno, estem parlant amb el Tortosa per a veure si podem obrir una nova etapa. La veritat és que, bueno, pues és el que estàvem parlant ara, no? Que hi ha dificultats tant a nivell esportiu com a nivell econòmic, per dir-ho així, i pues, amb el projecte ambiciós de crear un sol club a la ciutat, pues, creiem que podem tenir més abast i aconseguir uns altres objectius més importants. Va ser l'acte abans de jugar-se el partit entre l'Ebre Escola i l'Olímpic. Anem ara a veure un resum del que va ser el partit entre l'Olímpic i entre l'Ebre Escola i l'Olímpic. Un partit en el que l'Ebre Escola no li va pesar la responsabilitat. Va sortir molt intens, pressionant molt amunt, asfixiant, jo diria, a l'Olímpic, i als 24 minuts l'Ebre Escola, que ja guanyava 3-0, un Olímpic que es va presentar amb diverses baixes, com en esta represa del futbol li està passant en més d'una jornada. Pressió asfixiant de l'Ebre Escola, que a més va aconseguir uns golaços. El primer, aquí el tenim, Miquel, golaço. Golaç d'Osama, golaç d'Osama. Osama, sí senyor. Sí, sí, sí. Golaç, l'Ebre Escola va jugar ahir amb la samarreta commemorativa del 25è aniversari. Correcte, sí, sí, vam estrenar ahir la camiseta. Aquí davant tenim el logotip dels 25 anys. Però sí, sí, bueno, jo crec que l'Olímpic té un autèntic equipàs i que era un dels principals favorits a l'ascens, però bueno, ens trobem en dinàmiques totalment diferents, ells estan descartats de l'ascens i bueno, jo crec que això va ser el fruit de que va haver aquesta diferència entre un i l'altre. Sí, va poder ser la diferència, el que està clar és que l'Ebre Escola li va ficar una marxa més al partit i es va avançar amb este golaç d'Osama i després vindria un altre golaç, ja ho avanço, el d'Artem, que realment el control que fa és meravellós, però és que després el llançament a porteria des de fora de l'àrea és brutal, un gran gol que significava el 2-0. Posteriorment Jordi Abelló que aconseguia el tercer gol de falta, una pilota que va travessar la tanca defensiva i des d'allí pues, va superar el porter de l'Olímpic. Aquí veiem el control, el que jo deia, no? El control, és que el control és fantàstic perquè és un control que li permet deixar-se la pilota a la velocitat adequada, perfilar-se, acomodar-se per aconseguir el 2-0. Molt bon gol d'un molt bon jugador que significava llavors, com deia, el 2-0, el control que li permet perfilar-se. Clar, el porter de l'Olímpic està avançat
i el sorprèn 2-0. El 24 arribaria la falta, que significaria, aquí la tenim, falta que significaria el gol de Jordi Abelló, llançament directe, la pilota passa entre la tanca i això és el que jo crec que dificulta la visió al porter de l'Olímpic. Aquí veurem el llançament de Jordi, pilota ben tocada, en peine frontal, passa per mig de la tanca i gol de l'Ebre Escola, 3-0, partit pràcticament finiquitat al 24 de la primera part. Ivan Romeu, un Ebre Escola que depèn d'ell mateix, però tot i que ahir no li va pesar la responsabilitat, sinó que jo crec que l'equip va estar crescut per guanyar i superar l'Olímpic com ho va fer-ho, és l'equip a hores d'ara que ho tindria millor, Ivan Romeu. Venen en una dinàmica i de resultats i de joc i de... Bueno, la sensació que dona, no? Jo parlo molt amb Pepe, que tenim una relació de molt bona relació de fa molts anys, i bueno, jo crec que els jugadors ara mateix se ho creuen i bueno, fruit del treball que porten fet també, crec que els ha beneficiat tot aquest temps que hem estat parat, que ells van tindre la voluntat i les ganes de seguir treballant, i això, bueno, ara mateix tenen resultat a tot aquest treball, i crec que serà difícil que se'ls escapi, tot i que evidentment ells i s'ha de ser així, s'ha de ser humil i s'ha de tindre present que queden 4 partits i s'han de jugar, però en la dinàmica que estan i tal com estan fent les coses veig difícil que se'ls pugui escapar. Els últims minuts de la primera part, el partit se va equilibrar i l'Olímpic també, com hem vist, va disposar de les seues possibilitats. S'arribava al descans amb el 3-0 i la represa va baixar molt el partit, Miquel. Sí, bueno, la represa potser ells es van fer més amb el domini del partit, però bueno, nosaltres també havíem de jugar una miqueta amb el resultat, era un resultat molt favorable, i bueno, però tampoc estàvem còmodes, tampoc ens van fer moltes oportunitats molt clares i pues, sortíem alguna vegada contra com veiem, però al final partit molt controlat, crec que potser el partit es va acabar massa aviat i al final vam poder culminar la victòria. Sí, es va tancar, no? Es va tancar el partit a la primera meitat, l'Olímpic que va intentar reaccionar però que no va poder entrar en situació, i ja a les acaballes del partit era Cirera, aprofitant una passada de Campanals, qui aconseguia el 4-0. El que està clar, Ivan Romeu, és que es queden unes jornades apassionants. L'Ametlla volia per això guanyar la Rapitenca, per estar també dins d'aquestes últimes jornades en les que s'ha de decidir tot. Al final, tots equips que estem, bueno, dels 5-6 primers, doncs, bueno, optes o tens ganes de... Bueno, d'aquestes últimes 2-3 jornades doncs tindré les teves opcions d'arribar a dalt de tot, però bueno, al final en els duels directes, en els partits decisius que hem anat tenint, doncs, bueno, en el nostre cas no hem estat a l'alçada o els rivals han estat millor que nosaltres i no podrem entrar dins de la lluita aquesta que està tan bonica ara mateix, però bueno, la classificació ara mateix fa goig veure aquests equips dalt com estan lluitant per pujar i a veure qui s'ho acaba emportant. Este cap de setmana ja s'ha pogut veure Canal Terres de l'Ebre en diferit la transmissió del partit entre el Flix i el Jesús i Maria. Veiem un resum del que va ser esta confrontació dissabte. Un Flix que portava 6 derrotes consecutives, que continua amb baixes significatives. El Jesús i Maria a la vegada també arrossega baixes i a més Dani Bel es va lesionar els primers 5 minuts i va haver de ser substituït. Un Jesús i Maria que va començar bé el partit, va tenir esta ocasió de Ricky i va ser dominador del joc durant una primera meitat molt controlada pel Jesús i Maria davant d'un Flix que això sí, tenia molt d'ordre defensiu, va jugar molt, molt ben replegat i que va avisar amb alguna incursió com la que acabem de veure de Marlin, que va ser el jugador, un dels jugadors més destacats del Flix. El Jesús i Maria, dominador del joc al primer temps, es va avançar amb aquest gol que hem vist, falta que trau Jordi Borràs, la pilota que toca la tanca, s'enverina i és Amin amb el cap, el juvenil Amin, que aconsegueix el 0-1, un resultat que, tal com està el Flix a hores d'ara, en dinàmica negativa de resultats, 6 derrotes consecutives, molt minvat per les baixes, bé, podia semblar que el Jesús i Maria encarrilaria el partit, però a la segona part no va ser així. El Flix va anar guanyant metres, a més
jugant força bé, en combinació, associació dels seus jugadors, Magí, Marling, Guiu, Revolta per la dreta va fer també una molt bona feina, i va estar, a més de tot això, va estar molt aplicat defensivament el Flix. El Jesús i Maria van anar perdent pistona de la segona part, tot i així cal dir que el Jesús i Maria va tindre ocasions molt clares per a haver fet el 0-2. Una d'elles, aquí la veiem, Juan Carlos arriba molt forçat al segon pal i no pot rematar una assistència d'Omar. I aquí Riqui assistirà a Joab Faggini, que afusella la pilota amb un pèl centrada i Oriol pot rebutjar-la. O sigui que el Jesús i Maria, a la segona part, per pistonada, no està del tot a l'altura del partit, però tot i així va tindre les ocasions, com esta també de Juan Carlos, per haver sentenciat. No va marcar el 0-2 el Jesús i Maria i el Flix continuava insistint i s'estava aproximant, i tant se va aproximar el Flix que al final, en temps afegit, empataria el partit. Una molt bona jugada, aquí la tenim, jugada d'Arnau Prunera, que aquí rep la pilota, acabava d'entrar Arnau Prunera substituint a Magí i ell va arribar a la línia de fons, va retallar i aquí se'n va anar fins també la línia de fons i el seu xut, que jo crec que toca a Roger Antó i significa l'empat, llargament celebrat pel Flix, perquè si bé pot existir, insistir-se en això, la possibilitat de que no hi haguen descensos, si s'aprova en l'assemblea, els equips a hores d'ara tenen incertesa i per al Flix este punt és molt, molt important en la lluita per allunyar-se de la penúltima plaça de la taula classificatòria. Per al Jesús i Maria va ser una gerra d'aigua freda, realment, l'empat, perquè ara són 2 punts de 9 i l'equip que no depèn d'ell per ser campió, sinó que ja ha d'esperar altres resultats. Se li ha complicat la situació al Jesús i Maria en aquest sentit. Anem ara a veure el resum del partit entre l'Ametlla de Mar i la Rapitenca. Hi ha Ivan Romeu, tècnic Calero, que aquí se saluda amb Parra, tècnic Rapitenc. Ivan Romeu ja ha fet les primeres valoracions. Un partit que Ivan, l'Ametlla va començar bé. Sí, penso que la primera part vam estar molt bé, en general. El partit bastant igualat, però bueno, sí que és veritat que es van donar bastantes coses de les que havíem parlat al vestuari, però bueno, sí que és veritat que ells també han pot ser la primera ocasió clara que van poder tindre, ens van fer el 0-1, que també ens va fer bastant de mal, perquè després ja vas a remolc i bueno, ja tens la necessitat que... De fet, fruit d'això, però la segona part també una mica els canvis que van fer i d'alguna manera és possible que també generessin més espais per a ells i amb els jugadors que tenen, doncs, bueno, al final un 3-0 que crec que és molt avoltat pel que va passar, però bueno, sí que és veritat que a nivell d'efectivitat i d'errades, doncs, bueno, nosaltres vam estar pitjors que ells i al final la Rapitenca van ser justos guanyadors. Hem vist la lesió de Sam, una mala notícia per a l'Ametlla, per descomptat. I després una jugada en la que hi ha un desplaçament en llarg, se'ls guanya l'espai massa fàcilment, no? I Edgar Sam, perquè és qui inicia pràcticament la jugada, com la veu i com continua, i és qui acaba marcant després d'una assistència de Nacho. Però és una acció, potser, Ivan, que va ser molt fàcil per la Rapitenca, no?, per poder-la aconseguir. Sí, bueno, una errada nostra bastant clara. Bueno, estem tenint moltes dificultats a nivell de cap dels tres centrals amb els que comptàvem a principi de temporada. No estem puguent comptar amb ells. Sam, esta setmana, pues, bueno, als 10 minuts vam haver de canviar-lo, però ja ve de setmanes anteriors que no pot jugar o pot jugar només una part. Florín ja fa dies que el van perdre. Javi Callau, que era l'altre central important, no ha jugat esta temporada. I bueno, estem jugant, pues, bueno, està jugant de central Andreu, que és un jugador que l'any passat era juvenil, que és lateral, però bueno, per condicions pensem que ho pot fer, però bueno, tampoc. Moltes vegades no es pot exigir més del que hi ha i bueno, a vegades pues, bueno, errades importants i que rivals d'aquest nivell com a Rapitenca pues, t'acaben penalitzant. Sí, i van penalitzar a Rapitenca, que es va avançar amb el gol d'Edgar, que ja hem pogut veure, i acabaria sentenciant a la segona part amb un golarro de Javi Benanull espectacular, ja ho anticipo, va ser el 0-2, i després, acte seguit, va sentenciar arran d'una contra que va culminar Nacho
va ser el 0-3 que seria definitiu. Una segona part, Ivan, en què l'Ametlla ho intenta. L'Ametlla intenta pressionar més amunt, jugar més a camp contrari, però clar, quan et trobes amb el que va fer Berenguer, poc pots fer, no? Sí, bueno, va d'un moment que crec que els primers minuts a la Rapitenca van sortir molt millor que la primera part. Bueno, aquí veiem un travesser de Miguel en 0-1 que bueno, pues hagués posat dins del partit, però bueno, crec que ells van sortir una mica millor, nosaltres vam intentar contrarrestar una mica en els canvis i van haver uns minuts que estava a prop, penso jo, l'1-1, bueno, ho veiem bastant a prop, el que passa és que bueno, al final ells van tindre l'acció esta, que també ve d'una errada nostra, però bueno, ho aprofitem d'una manera magistral, ara ho veurem, i a partir del 0-2 el fet que ens vingués el tercer en seguida, al cap d'un minut o dos, crec, pues ja va deixar el partit tancat i ja poca cosa podíem fer. Ivan, un dels objectius de temporada era fer un pas avant. L'Ametlla ho ha pogut fer, aquí veiem el gol de Berenguer, és un llançament de porteria, la rematada amb el cap, va enrere, cap enrere, i això descol·loca, jo penso, a la defensa, i Berenguer que ho aprofita i fa un extraordinari gol, que és el 0-2. Molt paregut al gol d'Osama. Sí, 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 molt similar el gol de Berenguer al d'Osama, que va ser el primer de l'Ebre Escola ahir contra l'Olímpic i que ja hem vist anteriorment. No? Aquí tenim, no?, Berenguer com pot aprofundir. És una acció també un pèl desafortunada, Ivan. Molt d'encert de Berenguer, sí, per descomptat, molta qualitat, però un pèl desafortunada per l'Ametlla. Sí, bueno, en este moment nosaltres ja estàvem en tres defenses i bueno, potser l'espai este ante bota la pilota, ante ells s'aprofiten, és la zona que diguéssim que ha passat tres centrals, ocuparia el lateral, no? Que potser estan en quatre defenses, doncs no haguéssim concedit, però bueno, al final de la forma que acaba definint, poca cosa hi ha a dir. Felicitar el jugador i ja està. Sí, gran gol el de Berenguer, que era el 0-2, i ja amb el partit trencat el 0-2 va afectar moltíssim anímicament a l'Ametlla. Nacho, amb una bona contra, Nacho que sí, definia amb moltíssima qualitat el 0-3, que seria definitiu. Ivan, ja has parlat de contratemps, jo el que et deia abans és que l'Ametlla enguany volia fer un pas endavant, és una temporada molt atípica, molt estranya. Bé, cal mirar el que s'ha fet, però ja pensa en la temporada vinent si Ivan Romeu continua com a míster. Bueno, esta temporada crec que havíem fet una plantilla molt bona, molt bona, estàvem molt contents i bueno, l'octubre quan vam arrencar vam iniciar molt bé, dos victòries, una victòria molt contundent contra el Jesús i Maria al seu moment, però bueno, esta tornada a la competició bueno, ens ha costat molt, hem tingut moltes baixes, lesions, situacions personals a nivell laboral difícils de portar, bueno, i tot i així crec que hem arribat a estar, bueno, hem estat allà de l'estat última hora, encara queden tres partits i intentarem estar el més amunt possible, encara podem arribar a ser quarts, tot i que no depenem de nosaltres, però bueno, ho intentarem i crec que tenim opcions de fer-ho i bueno, l'equip doncs, de cara a la temporada que ve crec que primer hem d'acabar esta temporada i després ja bueno, valorar què és el millor, també les opcions que té el club i bueno, a partir d'aquí ja es veurà què és el que passa. Molt bé, anem ara a la secció de futbol base. Abans comentat que la Rapitenca va sumar una victòria important per pressionar a l'Ebre Escola, victòria important, perquè el camp de l'Ametlla jo crec que era un dels partits complicats que li quedaven a la Rapitenca i que el va solventar amb el 0-3. Anem ja a la secció de futbol base, cap de setmana de promocions d'ascens i realment partits apassionants. Començarem analitzant els dels juvenils. Jugaven l'Ebre Escola, tarda maratoniana, amb l'acte commemoratiu dels 25 anys, amb el partit del primer equip contra l'Olímpic i després jugava el juvenil de l'Ebre Escola contra el juvenil de futbol formatiu, partit d'anada de la promoció d'ascens. 1-1, perdó, 0-1 va ser el resultat, 1-1 va ser en cadets, 0-1, victòria del juvenil del futbol formatiu al camp de l'Ebre Escola. El que cal destacar sobretot és que jo crec que hi havia més de 700 persones a l'estadi ahir, durant la tarda. Sí, sí, un ambient totalment espectacular. La veritat és que es va viure una tarda de futbol molt xula i pues, bueno, ara hi havia inclús més ambient al partit de promoció del juvenil que al de tercera. Ambientats, realment, al nostre territori som apassionats i com ho mostrem, no? La graderia plena, la grada general que també es va obrir este cap de setmana
hi havia molta gent, més de 700 persones, en un partit, insistim, el de juvenils, anada, que el futbol formatiu acabaria guanyant 0-1 amb un golazo espectacular que tot seguit veurem. Però, Miquel Royo, primera part va ser molt dominador del joc el futbol formatiu. Atenció aquí a la combinació, la jugada, la pilota que li arribarà a Saragossa, que fa màgia, és màgic. Un gol espectacular. Espectacular! Espectacular, realment. Golaç d'Albert Saragossa, un jugador que ja ha estat el primer equip del Camarles i que, si no m'equivoco, és de la Sénia. Espectacular, és que com toca, en quina qualitat toca la pilota, aquí ho tenim, no? Amb el control ja se perfila per a poder fer el que acaba executant, un gol de bandera, sí senyor. Primera part, dominador al futbol formatiu, primera part en què l'Ebre Escola, malgrat estar sotmès per la pressió i el domini del futbol formatiu, l'Ebre Escola té dues ocasions, una en un córner que hem vist abans i esta arran d'una indecisió del futbol formatiu que vau poder aprofitar per empatar. No obstant, la conclusió és que la primera part el futbol formatiu va estar molt millor, es va adaptar molt millor al partit, un partit d'emocions i que probablement a l'Ebre Escola aquestes emocions el van afectar més que no pas al seu rival. Sí, potser vam sortir un pèl accelerat, potser, bueno, és una promoció que saps que tu jugues tot a dos partits i no és fàcil, però bueno, clar, gols com estos pues, te marquen la diferència entre pujar o no pujar de categoria. Però bueno, la segona part potser sí que vam estar millor, vam tenir alguna ocasió, però bueno, resultat just, resultat just. Sí, la segona part jo crec que l'Ebre Escola va sortir molt més intens, molt més agressiu, i això li va permetre les disputes, emportar-se ja més pilotes, el futbol formatiu va haver de fer un pas enrere, i tot i això, la millora que va existir de l'Ebre Escola a la segona part, sobretot en intensitat, en agressivitat, però l'equip li va faltar, va estar molt precipitat, la veritat, li va pesar el partit, i no va acabar d'estar al seu nivell. Hem vist moltes millors versions de l'Ebre Escola que no pas la que es va veure ahir. Van haver jugades per poder marcar, una discutida que analitzarem, perquè va ser molt discutida ahir, una falta que li xiula l'àrbitre al porter del futbol formatiu perquè havia sortit de l'àrea, i el jugador de l'Ebre Escola que va sacar ràpid i l'àrbitre no va concedir el gol, i jo crec que acerta totalment l'àrbitre. Sí que dins de la millora de l'Ebre Escola també cal dir que el futbol formatiu va haver de fer un pas enrere, és cert, però a la contra, amb espais per davant, va tenir ocasions per a sentenciar a Miquel. Sí, ells... Espera un segon, Miquel, sí. Perquè atenció que veiem l'acció repetida. Aquí surt el porter del futbol formatiu i atenció que fan la planxa en la cama dreta. És que si l'àrbitre... Jo no crec que l'àrbitre no ho va veure, però és que el porter és una acció temerària. Si l'àrbitre ho veu, és que podria, a més de xiular penal, podria haver expulsat al porter del futbol formatiu, que a més surt de l'àrea. Se veu clarament a la imatge que surt de l'àrea, l'àrbitre no ho veu, però pel pinganillo l'assistent d'aquella banda li va comunicar, i atenció perquè la imprudència del porter de futbol formatiu és que deixa la pilota allí i se saca ràpidament i es marca. Se reclamava de que havia de pujar el gol al marcador, però si comproveu la imatge, la pilota està en moviment. O sigui, ho tornem a veure, el jugador de l'Ebre Escola, no s'ha pogut veure la repetició, però sí que s'ha apreciat abans, no? Que el jugador de l'Ebre Escola en la mà toca la pilota i està en moviment, per tant no podia fer-se el llançament de la falta. Com comentava, van ser les opcions de l'Ebre Escola, que encara en tindria una al final, però amb espais per davant, futbol formatiu hagués pogut sentenciar. Miquel, que t'he interromput. No, sí, totalment. La jugada, aquesta polèmica potser sí que podia ser penal, però bueno, això sempre són accions del partit, i ara només el que hem de fer és que entrenem molt bé esta setmana i pues, tenim una altra final per davant. És un resultat que si no és favorable, és veritat, però encara queda un partit i pot passar qualsevol cosa. Amb un gol allà ens posem a l'eliminatòria. Sí, el partit serà diumenge a les 7 de la tarda a Camarles, tornada de la final juvenils ascens de preferent en joc. Últims minuts a la desesperada, l'Ebre que va tenir una ocasió en un córner i també esta oportunitat que va evitar Aleix de futbol formatiu. I aquí, en temps afegit, última arribada de l'equip d'Albacar, última arribada perquè el partit va acabar en aquell mateix instant. 0-1, tornada, ja hem dit, diumenge a les 7 de la tarda a Camarles. Correcte. Dissabte hi havia un altre partit d'anada, Cadeig en este cas, Tortosa 1, futbol formatiu 1. Un Tortosa que jo diria que els primers 20 minuts
va saber llegir bé el partit i quan va trencar línies com ara aquí s'associava i va tenir un parell d'aproximacions en partits, tant els de juvenil com este de cadets, marcats per les emocions, pels nervis, la precipitació. Tot això doncs, va influir en el desenllaç de la confrontació. Tortosa, que com deia, va tenir alguna cosa més de protagonisme en els primers 20-25 minuts de partit, però aquí, en aquesta jugada, hi hauria una falta, i atenció a la falta perquè és estratègica. Un jugador de futbol formatiu se'n va i n'arriba un altre que sembla com si no li va el tema, no? I sí que li va el tema, sí. La pilota que la posa la veritat és que força bé perquè els jugadors saben que anava allí i el gol, el 0-1 favorable a futbol formatiu, gol aconseguit per Guillem Comes. La resta de primera part va ser de domini de futbol formatiu davant un Tortosa que, aquí veiem els joves de futbol formatiu levins que havien estat campions el mateix dissabte. Com comentava, els darrers 15 minuts de la primera part, el Tortosa que jo crec que es va desconcertar i futbol formatiu que va acabar molt millor la primera part. Però canviaria la dinàmica del partit a la represa amb un Tortosa que va fer un pas avant, que va saber reaccionar i que al minut 3 de la segona part marcaria l'empat. Aquesta és la jugada, la pilota que li cau a Josef, que és qui fa el gol de l'empat per al cadet del Tortosa, que a la segona part, insistir que va estar molt millor, en una confrontació marcada pel gran ambient, jo també diria que al voltant de les 700 persones al municipal, i una segona part que llavors ja va ser un pèl més oberta, amb un Tortosa més ben posat que al primer temps. El partit acabaria amb l'1-1. La notícia positiva, doncs com hem dit, festa del futbol ebrenc, que som autèntics i apassionats a les Terres de l'Ebre i que el futbol forma part de les nostres vides, no? I això se demostra amb les afluències de públic tant al partit de dissabte com al de diumenge. Una festa, sense dubte, la que es va viure en les dues jornades al municipal Josep Otero. Pel que fa al dissabte, doncs lamentar el que va passar a la segona part. Tot anava bé, respecte entre jugadors, esportivitat, entre banquetes, a la graderia, però va succeir un fet que no es pot controlar. Uns crios van entrar a la tribuna de forma descontrolada, que qui havia de pensar, què farien el que van acabar fent? Pues els crios no van tindre una altra millor idea que tirar un coet a la zona on estaven els aficionats, pares, mares i aficionats del futbol formatiu, amb el que va suposar, perquè jo estava a 15 metres d'on va passar la incidència i realment l'esclafit del coet a la tribuna va ser gran. Hagués pogut haver una desgràcia, i realment no va tenir més incidència, però hagués pogut passar una desgràcia i el tema és molt greu. Jo també aclareixo que no és qüestió del Club Deportiu Tortosa, perquè és un fet aïllat que no pots controlar. Qui pot controlar? A aquests quatre crios que van entrar a la tribuna i que van fer això. Jo tampoc entraré a analitzar de si és un tema racial, si es parla d'una cosa, si es parla d'una altra. Jo crec que estem parlant d'un problema general de la societat i que bé, hem d'intentar prendre mesures perquè el que hagués pogut passar hagués sigut molt, molt greu. I de fet, estem acabant un reportatge d'una final esplèndida, amb gran ambient, estem acabant parlant d'això, que és el que realment més mal me sap. Però s'han de prendre, com deia, mesures i automàticament es va avisar aquí és quan s'atura el partit, perquè clar, l'ensurt va ser monumental. El coet en una tribuna pues, va ocasionar, no t'ho esperes, pues, lògicament va ocasionar uns moments de neguit i cal dir que el Tortosa va avisar la força pública per a que es presentés a les instal·lacions, així va ser, per a identificar els xavals, i sembla ser que se'ls ha pogut identificar i que pel que fa al Tortosa, si cap dels xavals té alguna cosa a veure amb el club des del punt de vista que és jugador del club, òbviament se'l farà fora. Jo no vull concretar ni puntualitzar en ningú. Hi havia molts xavals al camp i molts es van comportar moltíssim. Estos no ho van fer-ho i cal lamentar-ho i sobretot que els responsables d'estos xavals
que a mi m'és igual si són d'un lloc o són d'un altre, però que els responsables d'aquests xavals prenguin mesures perquè això que va passar va ser molt, molt greu. Pel que fa al partit, doncs ja ho estem veient a les imatges, va haver una confusió, l'àrbitre expulsava a Josef perquè es va confondre, va continuar el partit, el futbol formatiu va tenir les seues possibilitats, també el Tortosa per haver aconseguit el 2-1. Eliminatòria amb lleugera avantatge, com també la de juvenils, amb avantatge per al futbol formatiu, però queda encara la tornada, que en el cas dels cadets era dissabte a les 6:30 de la tarda. Bé, fins aquí el programa d'avui. Dir també que l'equip de futbol 11 femení, juvenil, de segona divisió, està molt a prop, de futbol formatiu, està molt a prop d'aconseguir l'ascens i el títol de campió en aquesta segona divisió de juvenils. El cap de setmana vinent es podria concretar. Miquel Rolló, moltíssimes gràcies per estar aquí, per parlar de tota l'actualitat, que ha estat molta. Moltes gràcies a vosaltres. Segur sempre. Que t'ho has passat bé, perquè sempre minut 91 és per a disfrutar. Sí. És per a disfrutar com ho és el futbol i el que va passar el dissabte no ha de tornar a produir-se a cap lloc, ni un camp de futbol ni a cap lloc. Per favor, intentem. Intentem evitar aquesta mena de coses perquè realment va ser molt greu el que va passar. Miquel, fins una propera. Fins una propera. Ivan Romero també, t'acomiadem. Fins la propera. Gràcies per tot. Bona nit. Fins la pròxima, Mitchell. Gràcies. Tornarem dilluns vinent amb més informació del que fa la tercera catalana, d'esta recta final tan interessant i dels partits de tornada de les promocions d'ascens. Gràcies per l'atenció dispensada. Molt bona nit i molt bona setmana. La tecnologia híbrida i elèctrica de Hyundai no s'atura. Gaudeix de qualsevol model de la nostra gamma Supeco amb tots els avantatges del compromís Hyundai. I tan sols aquest mes, aprofita't dels descomptes increïbles dels EcoMove Days. Hyundai, l'única marca amb 5 tecnologies elèctriques. A Tortosa, Abelló Autotech. Concessionari oficial Hyundai per les Terres de l'Ebre. Carretera Tortosa, l'Aldea, quilòmetre 2,5. A Tortosa, Abelló Autotech. Marcar gol es importante. Salvar vida lo es mucho más. Protege tu salud y la de los demás.